Un cop més amb tots vosaltres aquí a la Nit dels Savis. Com sempre ja sabeu que aquí al nostre programa intentem fomentar el tema de l'envelliment actiu. Avui parlarem de la teràpia ocupacional, aquesta disciplina que intenta que les persones tinguin el màxim d'autonomia possible, benestar i salut. Com ho tenim tot preparat, comencem. El notable increment de les persones grans en la nostra societat i el desenvolupament d'estils de vida diferents als tradicionals estan contribuint a canviar la perspectiva de l'envelliment. L'envelliment actiu suposa una millora important en la salut i benestar general. Realitzar activitats en la vida diària té un paper clau en l'adaptació i inclusió social. La disciplina encarregada d'avaluar, analitzar, graduar i adaptar aquestes activitats amb l'objectiu d'arribar a un acompliment autònom és la teràpia ocupacional. I per parlar del tema d'avui de la teràpia ocupacional, ens acompanya la Jèssica Garrido, que és terapeuta ocupacional, professora de l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional de Terrassa i especialitzada en l'àmbit de geriatria. També l'Antònia González, que és fisioterapeuta del Consorci Sanitari de Terrassa i de l'Hospital de Sant Llàtzer. També la Gege Virat, que és terapeuta ocupacional i que treballa en una empresa que s'encarrega en la creació de programes d'àmbit sociosanitari, que després ens explicarà què vol dir això, i també doncs, el José María Carrillo, que és usuari de l'Hospital del Dia de Sant Llàtzer. El públic que ens acompanya avui, a la segona part ens ho explicaran, però són totes persones vinculades dintre del món de la teràpia ocupacional. Jèssica, primer de tot, ens agradaria saber que ens expliquessis què és la teràpia ocupacional. Bueno, la teràpia ocupacional és una disciplina que el que busca principalment és promoure el benestar i la salut a través de les ocupacions. Com has dit tu en un principi, les persones grans poden tenir dificultats en el seu dia a dia, ja sigui per problemes físics, cognitius, socials, i el que busquem és proporcionar la màxima autonomia possible dintre de les seves capacitats. Llavors, amb activitats que puguin ser significatives per a aquesta persona, el que nosaltres intentem és mantenir-les en el seu entorn habitual el màxim temps possible. Llavors, podem fer diferents tipus d'intervenció, o bé adaptacions d'entorn, adaptacions de tasques... Tot això ens ho explicaràs durant tot el programa, sí. Però a trets generals, quins serien els beneficis que ens pot portar la teràpia ocupacional, sobretot en la gent gran? Bueno, els beneficis, principalment, és el que et comentava, el poder mantenir el màxim temps possible en el seu entorn, mantenint aquesta autonomia personal. Les persones grans hem de pensar que en funció del tipus de patologia que tinguin poden tenir diferents dificultats en el dia a dia i en funció de les dificultats el que farà el terapeuta és buscar estratègies per intentar pal·liar aquestes dificultats i perquè pugui ser autònom en el seu dia a dia. Clar, l'important abans de pal·liar, abans de saber quines són aquestes necessitats, potser hem de fer una valoració, no? Quin és el primer punt? Quin és el procés que es fa fins a arribar a que la teràpia ocupacional comenci a treballar o intenti solucionar aquests problemes? Bueno, primer de tot, nosaltres quan tenim una persona, el primer que fem és valorar, valorar quines són les dificultats que té en el seu dia a dia i valorar no només les dificultats que tingui causades per, pel problema que sigui, sinó també a nivell d'activitats quins problemes hi ha. I a partir d'aquí el que nosaltres intentem és oferir estratègies no només a la persona, sinó també als familiars perquè puguin pal·liar aquestes dificultats. Podem o bé adaptar les tasques que estigui fent per pal·liar aquestes dificultats, però també podem incidir directament amb la persona intentant rehabilitar aquestes capacitats remanents que tingui per poder intentar promoure o millorar les capacitats. Jo suposo que el més interessant és que intentem solventar aquests problemes que tenen les persones del dia a dia, no? Del dia a dia, no estem dient coses molt extravagant, sinó de potser com vestir-se, com cuinar, com la higiene, no? Estem parlant d'això. Sí, principalment quan parlem d'activitats amb problemes que poden tenir les persones grans, són activitats quotidianes, clar, com menjar, vestir-se, caminar, anar a buscar els nets a l'escola. Llavors el que intentem és, si detectem que hi ha alguns tipus de problemes, com podem fer aquesta activitat, com podem continuar fent-la, tot i tenint algun tipus de dificultat. Clar. Ara, això que estàs comentant és important, la teràpia ocupacional, però també és molt important la fisioteràpia. Tu aquí, Antònia, entres dintre el món de la fisioteràpia, sí que la teràpia ocupacional és important,
però també treballar conjuntament a l'equip amb la fisioteràpia. Quin paper tindria la fisioteràpia en aquest moment? A veure, són dues professions que treballem molt, molt conjuntament en objectius comuns, com és la prevenció, la recuperació o el manteniment de l'autonomia, per tal de que la persona sigui el més autònoma possible. Llavors és que és molt important treballar conjuntament. Clar, vosaltres treballeu aquí conjuntament i és important treballar aquest conjuntament, però on es treballa el tema de teràpia? On es treballa el tema de la fisio? Centres residencials, centres cívics, zones? Bueno, podem trobar, comencem per teràpia ocupacional, per exemple. Vinga. Doncs podem trobar terapeutes ocupacionals tant en l'àmbit sanitari com social. Normalment el podem imaginar un hospital, un centre de dia, una residència, però també podem trobar terapeutes ocupacionals en casals de gent gran, clar, en l'Ajuntament. Donde hay necesidad. Sí. Realmente es esto, es donde haya la necesidad de poder aportar algo a una persona mayor, aquí ahí estamos. Es decir, somos una profesión que se adapta justamente y se adecua al tipo de necesidad que tiene la persona. Y por eso puede trabajar en diferentes ámbitos. Desde lo que dice Jessica, en el ayuntamiento, en la creación de proyectos justamente en envejecimiento activo para potenciar estas capacidades, hasta en un centro residencial promoviendo actividades que para mantener estas capacidades. Abarcamos un molt ampli, no? Sí. Clar, l'important seria, on hi ha el col·lectiu de persones grans, sí, doncs aquí fer incidència, sigui el que sigui, perquè sí que poden jugar a petanca, poden fer tallers del que sigui, però també potser seria important introduir-hi la teràpia i introduir la fisioteràpia aquí dintre, no? Antònia, aquí també seria important, no?, la fisioteràpia. Sí, sí. Principalment nosaltres treballem més a hospitals d'aguts, sociosanitaris, sí, residències, també fem valoracions a l'equip del SEBAT. Clar. Què és l'equip de SEBAT? Ens ho pots explicar una miqueta? Sí. Els SEBAT són els equips de valoració de la dependència, de la llei de la dependència, que segur molta gent gran ho coneix, perquè és un servei que el que fa és valorar les necessitats, les dificultats que tenim en el dia a dia, i a partir d'aquesta valoració el que podem fer és optar algun tipus de prestació que ens ofereix des de la Generalitat. Llavors, hi ha un equip de valoració de dependència que està format per terapeutes ocupacionals, fisioterapeutes, treballadors socials, infermeres, i el que es fa és anar al domicili de la persona i veure quines dificultats tenen aquestes persones, valorar, d'aquí surt un grau, i a partir d'aquí es pot optar a demanar algun tipus de recurs o prestació econòmica o algun recurs per ajudar aquesta autonomia en el domicili, per promocionar aquesta autonomia al domicili. Per promocionar aquesta autonomia, clar, abans estaves dient de la llei de la dependència. Com a professionals, com valoreu aquesta llei? Perquè sí que va sortir amb molta il·lusió, amb molta empenta, amb moltes ganes, però l'incompliment, perquè s'ha incomplert la llei, com ho valoreu com a professionals, no? El terapèutic, fisioterapeuta? Bueno, clar, el problema és que es va fer una estimació d'uns recursos i que al final no s'han pogut complir, i el que ens trobem són en realitats de les persones al seu domicili que no estan rebent les prestacions que necessiten, i són realitats complexes que no estan donant resposta als recursos socials, a les necessitats d'aquestes persones. Això és el que ens trobem. Jo espero que això millori. Ha de millorar. I, sí. Perquè hi ha les necessitats, clar. Sí. Moltes vegades els polítics diuen és que no hi ha diners, que no hi ha pressupost, però sí que hi ha diners per fer quilòmetres d'AVE, vies i tot això, no? Però són tot tema de prioritats. Abans, gent, estaves comentant l'envelliment actiu, jo al principi del programa n'he parlat, sí, però jo sé que tu ets una professional, has fet un treball sobre l'envelliment actiu. Què és l'envelliment actiu? Bueno, según mi punto de vista, el envejecimiento activo es todo tipo de iniciativa que promueve una connotación positiva de lo que es envejecer. Solemos pensar en negativo, en envejecer es un proceso de vida, es una etapa más, y empieza a partir de los 30. Entonces no significa que una persona con 30 años se tiene que jubilar, ¿no? Es una persona activa, entonces es dar un poco esta vuelta al término en sí, a este concepto, para poder justamente potenciar las capacidades, porque las personas mayores siguen siendo personas antes de ser personas mayores. Claro. Entonces, es un poco, para mí el envejecimiento activo es todo tipo de iniciativa que promueve esto, que promueve este nuevo término, donde se da la misma oportunidad a una persona mayor que a una persona joven de poder crear un proyecto de vida y llevarlo a cabo, ¿no? Yo creo que es un poco esto. Tú vas a un proyecto que es de envejecimiento activo, envejecer
Es cosa de todos. ¿De qué se trata este proyecto? Bueno, es un proyecto que planteé desde mi experiencia de vida en el Club Natació Terrassa. ¿Por qué el Club Natació Terrassa? ¿Por qué? Primero de todo, porque es un ámbito que conozco muy bien. El tema del deporte para mí es esencial en la vida diaria, no tanto por la parte física, sino por la parte social, por los valores que transmite. Y porque en el Club Natació Terrassa hay un 14% de los usuarios, de los 17.000 que cuentan, que son personas mayores de 60 años. Entonces, de 50 años, perdón. 50. Entonces, es un porcentaje importante donde yo pensaba que desde la terapia ocupacional se podía aportar nuevas iniciativas, un proyecto innovador para potenciar el envejecimiento activo en un club donde realmente se pueda crear un intercambio intergeneracional. Porque no solamente hay personas mayores ahí, que solemos pensar también que el terapeuta ocupacional solamente actúa con un colectivo, y yo creo que lo rico de nuestra profesión es poder trabajar con colectivos muy distintos. Clar, fer-ho àmbit social, no? De tota la societat. Exacte. Tu el que has ajuntat aquí és la teràpia, sí, la teva vocació per l'esport, ho has ajuntat i has fet aquest treball d'envelliment. Exacto. Yo abarqué a través de dos líneas de acción, de mayor y menor exigencia, que se adecuara a las necesidades y las capacidades de cada persona, con una valoración distinta a la de la ley de la dependencia, que es más específica de terapia ocupacional, para saber el nivel de capacidades de cada uno, que se pusieran en alguna línea u otra. Y a partir de ahí abarcar diferentes ocupaciones que son significativas para la persona, desde el área física, que sería adecuar las actividades dirigidas que ya se están haciendo con profesionales que ya les conocen, que tienen un vínculo, poder aportar este conocimiento que tenemos desde terapia ocupacional para aportar lo mejor y adecuar las actividades a las capacidades y a lo que sabemos de lo que es el envejecimiento. El nivel social, para potenciar el tema de intercambio generacional y para que la persona se siente cómodo en un espacio que le es significativo y donde es su casa, es su segunda casa, que es lo que me di cuenta a través del proyecto. Y también el área mental y cognitiva, potenciando a través de la ocupación, que es lo que hacemos desde terapia, para justamente mantener estas capacidades, la memoria, las funciones ejecutivas, la planificación, todas estas funciones que son útiles en la vida diaria. Són útils a la vida diària i sobretot per fomentar l'envelliment actiu i l'autonomia personal. Sí. Nosaltres hem anat al carrer i hem preguntat a la gent aviam com podíem donar una mica més d'autonomia, una mica més d'independència a la gent gran, aviam què opinen. Sobretot a casa, no? De que tinguin més facilitat per poder-se moure. I una altra cosa que faria, doncs, que també tinguessin més jocs per trobar-se, que no estiguessin tan sols, com passa, perquè bueno, poden sortir però no se troben a ningú. És qüestió d'afegir recursos amb ells, recursos tecnològics que els permetin estar connectats amb tothom. Començaria per l'aportació de recursos públics suficients perquè poguessin autoorganitzar-se convenientment. També es podia treballar sobre l'eliminació de les barreres perquè la gent pogués no tingués, diguem, una limitació de barreres per fer la seva vida normal. Posar-li més recursos a casa, com el tema del pinganilloquet de la Creu Roja, per exemple, que està funcionant molt bé. Hi ha tota una història d'adoptar un avi que fa que la gent jove s'apropi a aquest sector una mica oblidat, no? I els hi doni, doncs, els ajudi al seu dia a dia, anar a la compra, acompanyar-los al metge. Bueno, si et trobes bé, doncs ja la tens, no? Perquè jo mateixa sóc gran i m'espavilo sola. Vull dir que no necessito res més, de moment. No sé, els que siguin més, que estan, que van amb un bastó i tot això, doncs necessitaran alguna ajuda dels serveis socials o alguna cosa així, no? Està molt malament, hi ha molt poques ajudes. Estaríem més bé a casa, podent tenir una dona, però és que no arriben els calés i has de mirar de si treballes i no tens temps i estan malalts, doncs els has de posar a un centre. Si hi haguessin més ajudes o fessin com ara estan dient a Barcelona, això de fer pisos compartits entre tots i pagar-ho així ens estaria molt bé. Bueno, com sempre veiem, anem a la ciutat, anem al carrer i palpem una mica les realitats. L'important és aquesta diversitat. El José María. José María, tu creus que el més important és la salut de la persona, tenir bona salut? Sí, jo crec que sí. Sí, no? Tu estàs al centre de dia de Sant Llàtzer des de fa, què, 6 mesos? 8 mesos. 8 mesos, no? Explica una miqueta quines són les activitats que fas, José María. Bueno, pues hacemos
cuentas, dibujos. Cada semana pues hacemos unas actividades diferentes y así pues nos vamos dando, bueno, como si fuera el colegio nuevo otra vez. Como fuera el colegio otra vez, ¿no? Una otra vegada. Es para trabajar la memoria. Sí. Y luego la profesora te apunta ya a la pizarra cosas. Sí, sí, apunta todos los días, cuando vamos, pues, qué día es, este mes hay fiesta, no hay fiesta, cosas, vamos hablando entre todos y... ¿Y es todo un grupo de personas, eh? Sí, somos 14. ¿14? Sí, sí, sí. ¿Y vas todos los días, José María? No, el martes y el jueves. ¿Y los esperas estos días? ¿Vas con la ilusión? Sí, pues mucha. ¿Y tú fas una buena valoración, José María? Sí. ¿Lo valoras bueno? Muy bueno. ¿Sí, sí? Sí. ¿Has notado algún cambio? Mucho. He vuelto otra vez. Estaba muy parada la cabeza y se ha vuelto otra vez a... Lo importante es que no se pare la cabeza, ¿no? Eso. Que se active. Tú des d'aquí, José María, hi ha moltes persones que ens estan veient. Tu recomanaries que anessin a un taller de memòria, que fessin teràpia, perquè és un bé per cadascú, no, José María? Sí. Que se apuntaran. Aquí me he apuntado, bueno, me han cogido, y cuando haga los dos años, termino, pero luego a los seis meses me puedo apuntar otra vez. Tú te vas a apuntar otra vez, ¿no? Sí. Tú aquí no paras, ¿no? Que me cojan ¿no? enseguida. Tú lo tienes claro, ¿no? Sí. Tú lo tienes claro. Y sí, también no, lo que es importante es que ya está bien trabajar la memoria, pero también el comportamiento de grupo, ¿no? Que vais hablando del grupo, ¿no? Los grupos somos como familia. Una familia, ¿no? Sí. Ah, molt bé. Reímos, hablamos. Cuando tenemos que hacer los deberes, no. Ah, no. Ahí estamos todos callados. S'ha de comportar un, no? Sí. Com al col·legi. Jessica, sentíem allò del carrer i sentíem l'opinió de José María. Jo penso que tant la fisioteràpia, la teràpia ocupacional, només amb els casos de José María ja et dona ganes de continuar, de seguir treballant. Sí, la veritat que sí, perquè en aquests tallers de memòria que el que fan és intentar potenciar aquesta memòria o mantenir-la el màxim temps possible, ja no només és treballar la memòria, sinó treballar aquesta emoció, aquesta vinculació al grup, aquesta participació social amb la resta de companys. I aquí tenim un exemple, que per una part està bé intentar mantenir aquestes capacitats el màxim temps possible, però no deixar de banda que som persones, que tenim emocions i poder promoure. I amb els tallers, per exemple, que explicava el José María, anava a dir Juan, jo també m'hi vaig haver de fer memòria. José María, la veritat és que a part de treballar a nivell més terapèutic, també tota aquesta part social i de vincular al grup i de salir de casa, tener que ir cada martes i jueves. La responsabilitat que tenim és molt gran. Almenys la meva. És una responsabilitat molt gran, però una satisfacció molt gran. Molt gran. I avui amb molta alegria. Molta alegria. Però tu, a part de fer... Em penso amb amics. Tu, a part de fer això, també fas altres coses. Vas a natació? Sí, vull a natació. Hago a salut, 3/4 d'hora, amb la senyora i jo. I després, per la tarda, algunes vegades vull, hago natació. Perquè arriba al gimnasio no puedo. Estoy operado y no puedo. Però vas a natació? Sí. Pensa que hi ha molta gent jove que hauria de fer esport i no fa, i en canvi vostè sí que fa. Ahora que estoy jubilado. És quan toca, també. Estàvem dient el tema, també has comentat una miqueta, Antoni, el tema de prevenció. Sí que quan hi ha un problema hem d'actuar, però potser abans d'actuar la prevenció és important, no? En el nivell de l'afició, també. Sí, la prevenció en la gent gran és molt important, sobretot el fer exercici físic ens poda evitar malalties pulmonals, cardiovasculars, osteoporosis, problema de sobrepès, millorar la capacitat a l'hora de dormir en persones que tenen insomni, en pacients amb diabetes, també regular una miqueta. I també la part social, el fer gimnàsia en equip, el que a vegades si no estan molt a casa, amb una vida molt sedentària, a vegades això per fer grups com fa ell o de psicomotricitat, a part de la part física, també una mica de motivació a la vida. A la vida tots necessitem motivacions i il·lusions i sobretot aquest envelliment que deia la Gigi, que és superimportant. També la prevenció, el tema de les caigudes, perquè malauradament la gent gran a vegades van, com diuen, una mica tupers i després cauen. Quan parlem de gent gran, moltes vegades estem parlant de gent amb problemes a vegades visuals, auditius, problemes també osteomusculars,
i això fa que no tinguin una marxa tan segura. Què passa amb això? Que si tampoc ho ajudem una miqueta a treballar per mantenir, hi ha més risc de caigudes. Què passa? Una persona gran, quan cau, també fa una davallada funcional molt important, que després, per mantenir una altra vegada o recuperar la seva situació basal, a vegades és difícil. Gigi i Jessica, suposo que també el tema de la teràpia ocupacional també hi ha l'apartat aquest de prevenció, no? Sí. Que també és important que puguem treballar, Gigi. Bueno, por ejemplo, nosotros abarcamos la adaptación del entorno, que es ir directamente al domicilio, ¿no? Y poder justamente, según las dificultades que encuentra la persona o su entorno, a nivel de una demencia o de una discapacidad física, de una diversidad funcional, poder justamente adaptar el entorno para facilitar las actividades de la vida diaria. Pasarse, por ejemplo, en el caso de las demencias, poder apuntar en una agenda o tener un teléfono más grande. Hay varios productos de soporte que se pueden comprar, digamos, pero también con cosas más sencillas, ¿no, Jessica? ¿Con quién serían? Bueno, el tema de las agendas se utiliza muchísimo. Es una estrategia. Exacto. Exacto, o que haya una luz que sea diferente en algunas partes, o bueno, en caso de las residencias también, para evitar las fugidas, las huidas, ¿no? Que se'n vagi la gent. Exacto. Poner un sofà delante de las puertas de seguridad, que esto es una estrategia que se puede utilizar, o sea, no tanto como a la persona en sí, sino también para todo el entorno y para facilitar el proceso de los profesionales que trabajan con personas mayores. Es que es muy importante el tema de trabajar l'entorn i adaptar l'entorn per facilitar l'autonomia. Porque yo, si soy una persona que potser em desoriento amb el meu domicili, però només posant-me la foto a l'habitació, jo sé que allà està la meva habitació, posant la foto del lavabo, sabent que allò és el lavabo, semblen coses molt òbvies, però així estem facilitant que aquesta persona sàpiga on està, o posant una noteta, que això fa molt a la gent gran a la porta, de no t'oblidis de tancar el gas, les claus, deixant... Coses així, són coses del dia a dia que es poden... El terapeuta pot donar aquestes consignes a la família o a la persona per intentar facilitar aquesta autonomia. Clar, això que estàs dient, sí, és obvi el que estàs comentant, però si no hi haguéssim professionals com vosaltres que ens poguéssiu guiar, i aquestes coses que potser semblen tan simples, igual la família no hi cau, doncs dir, mira, deixeu aquesta nota, poseu aquesta foto, facilita molt les coses a la pròpia persona i a l'entorn, i són coses senzilles de fer. Sí, o que estàvem parlant del tema de caigudes, les catifes, qui no té catifa a casa seva? Doncs són un alt risc de caigudes. Clar, que pots entrebancar. La gent potser no hi cau, doncs, o treure, o hi ha dispositius per enganxar-les al terra. Clar. Jo optaria més per treure-les. Clar, treure-les ja està, no? A la segona part, perquè ja estem a punt d'acabar, a la segona part parlem del tema de suport, suport a la llar, i aquí n'hem portat unes quantes, sí? Les hem deixat aquí una mica com un aparador. A la segona part ens ho explicareu, ara fem una petita pausa i després tornem a estar amb tots vosaltres. Gràcies. Terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans. Per ressorgir amb més força, per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa, seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Doncs ja tornem a estar a la nit dels savis un altre cop amb vosaltres. Avui estem parlant de la teràpia ocupacional, de tants beneficis que té i sobretot l'autonomia personal que pot donar no tan sols a les persones grans, sinó a moltes persones. Avui el públic que ens acompanya són persones que tenen molt a veure amb la teràpia ocupacional. Betsa, primer de tot, gràcies per venir al públic. La Betsa fa molts anys que es dedica a la teràpia ocupacional. La meva pregunta és molt senzilla. ¿Ha cambiado molt la teràpia ocupacional 20 anys enrere cap ara? Ha cambiado muchísimo. No solamente... Bueno, acércate más un poco con el micro, Betsa, por favor. Sí. Cuando vine aquí,
La teràpia ocupacional... D'on vas venir, Betsa? Jo vine de Colòmbia. Colòmbia. Y cuando vine fue por una necesidad también de los profesionales de terapia ocupacional. No habían, se conocían poco. La mayoría de terapeutas que veníamos a trabajar aquí en Cataluña éramos personas profesionales de fuera. Uh-huh. Con lo cual estamos hablando que contábamos en un inicio de 7, 10, 12 terapeutas en toda Cataluña. Porque abans, en Colombia sí que había, pero en Cataluña no. En Colombia era una, ya en ese entonces, uh-huh. es una profesión que ya estaba, era una disciplina que estaba dentro de la universidad. Uh-huh. O sea, estaba a nivel de licenciatura. Uh-huh. ¿Y aquí en Cataluña no? No, aquí en Cataluña, aquí en España, ¿sí? Solo había una escuela de terapia ocupacional. Uh-huh. Con lo cual, los profesionales que llegaban a Cataluña, pues eran... no llegaven, perquè la majoria se quedaven en el resto de les comunitats. Ara quantes universitats hi han que es dediquen a la teràpia ocupacional? Ara quasi 13 universitats. 13? De tot... 13, unes 13. Sí. I veus molta evolució, no?, a nivell de la teràpia. Quines serien els avanços més importants, Betsa, que tu valores des de tots aquests anys? Què s'ha avançat més? En el tema del material de suport, en el tema de la consciència relacionada amb la teràpia? Sí, evidentemente en el tema de todo lo que son los productos de soporte, muchísimo, ya sabemos lo que llegaba antes. Sí, sí, m'acordo. O sea que esto es un tema que ha avanzado muchísimo, todo lo que es la adaptación del entorno, uh-huh. es algo, todo lo que es, bueno, no solamente adaptación del entorno, sino la accesibilidad. Aquí mismo en Terrassa, en el año 93, 94 que empezamos aquí, habían muchísimas barreras arquitectónicas. Y también gracias a esto, a que se fue conociendo poco a poco lo que era una persona, ir una persona en silla de ruedas a un supermercado, por ejemplo, empezaban a ver las grandes dificultades que tenía. Uh-huh. Y esto ha cambiado muchísimo. Ha cambiat molt. Em passes el micro cap aquí davant? Aquí tens altres companyes, també, sí. A una de les dues, la que s'atreveixi primer que fa el micro. Ve per aquella banda. Sí. Vosaltres no porteu tants anys com la Betsa, però vosaltres què valoreu de la vostra professió de teràpia ocupacional? Per què vau triar aquesta professió i no vau triar una altra? El teu nom? Jo soc Cristina Rodríguez. Realment, jo quan vaig triar la teràpia ocupacional era una professió molt desconeguda en aquell moment. Jo soc d'aquelles de l'escola única que hi havia. Uh-huh. Llavors la vaig conèixer per casualitat i realment el que em va cridar l'atenció d'entrada, he de dir que no la coneixia a peres quan vaig entrar, uh-huh. i el que em va cridar l'atenció era que era una professió de treballar amb la gent, no? i que tenia tota aquesta part d'ajudar. I quan la vaig anar estudiant sense conèixer-la abans, realment, doncs em vaig anar enamorant. Realment ha estat un enamorament perquè veia que hi havia moltes vessants des de les que podíem treballar amb la persona i des de la que li podíem donar suport. Clar. Encara estàs enamorada de la teràpia ocupacional? Estic enamorada de la teràpia ocupacional. I la teva companya, la Lorena, li passes el micro? Tu també vas ser un amor a primera vista? Segueixes enamorada? No. El meu amor a primera vista va ser la fisioteràpia. Sí? Primer vaig estudiar fisioteràpia, em va agradar molt. Quan vaig acabar... Bueno, són germans cosins, més o menys, sí, no? Sí. Uh-huh. Llavors, quan vaig acabar el 92, i no sé com vaig conèixer la teràpia ocupacional. La veritat és que no recordo, però sé que en algun moment vaig pensar ara vull fer teràpia ocupacional perquè em serveix que tingui tanta força i tanta mobilitat si després no sap menjar la persona, per exemple. No? Li volia veure una aplicació més, perquè l'ocupació abarcava molt més que no el fet de moure un segment determinat. Clar. I el 93 va sortir la promoció a Terrassa. Justament Betsa és qui va engegar tot això. Uh-huh. Em vaig esperar un any treballant de fisioterapeuta, agafant experiència, i després ja em vaig posar a estudiar teràpia ocupacional. Molt bé. Parlant d'estudiar, ara fa poc s'ha fet Portes Obertes. Passem el micro cap a la Mercè Ribet. Fa poc, cap de setmana passat, es va fer les Portes Obertes en el tema de teràpia ocupacional aquí a Terrassa, com deia la Lorena. Mercè, quin perfil tenen els estudiants que en principi inicien tenen ganes de fer teràpia ocupacional? Doncs mira, Jordi, primer de tot et diria que ganes per treballar en una professió caracteritzada per la relació d'ajuda, per treballar amb gent i per a la gent, això com a primer inicial.
són estudiants que tenen ganes de treballar en una disciplina que està marcada dintre de ciències de la salut, però no tenen ganes de sang i fetge, diria. Vale. No tenen ganes de fer infermeria o medicina, però tenen ganes de treballar amb les persones, amb un problema de salut. Què més? A partir d'aquí, si tenen aquestes ganes, aquesta motivació, llavors sempre diem que a la universitat el que fem és augmentar valors com el de fet de treballar en equip, la capacitat per prendre decisions, perquè són professionals que hauran d'acabar prenent decisions molt importants, responsabilitat, què més? I sobretot diria que amb teràpia ocupacional la flexibilitat, perquè com deia la Cristina és una professió molt, molt versàtil, no? Diem com a todoterrenos, treballa en molts col·lectius diferents i en moltes situacions diferents. Et pot veure treballant en la comunitat, en l'hospital, llavors està preparat per aquests diferents escenaris. I creativitat. Molta creativitat, perquè com que treballem amb un propòsit no molt individualitzat, què és el que necessita aquesta persona i què vol en aquest moment concret, és difícil que puguem anar al libro gordo de PTT i dir... Llavors hem de... La creativitat, la imaginació i sobretot les ganes de resoldre aquests problemes. Evidentment, sí. Em passes el micro a aquesta senyora que tens al costat? Aquesta, el seu nom? Emília. Emília, vostè és la senyora del José Manuel, eh? De José María, sí. De José María, perdona. Com valora que el seu marit porti aquest temps fent teràpia, tot això? Muy positivo. Sí? Muy, muy positivo, porque va muy contento. Se le ve hacer más, más cosas con más interés. La memoria también la tiene mejor. Y eso sobre todo la ilusión con la que va y que va muy bien. Va muy bien. ¿Vostè també va a natació? Sí. L'acompanya? Sí, vamos por la mañana. Però a part d'acompanyar es posa a la piscina també? Sí, vamos por la mañana nosotros. Por la tarde no. ¿Y qué fan a la piscina? ¿Qué fa? Pues hacemos agua salud y luego nadar un poco. Nadar un poco. Molt bé. Tot això és envelliment actiu, que lo importante es estar activo y que la vejez es una gran oportunidad en la vida. Eh que sí? Sí que va muy bien, sí. Va muy bien. Molt bé, me'n vaig cap a l'estot terreny perquè m'ha de clar que sou un estot terreny. La vostra professió és important perquè vosaltres penseu en els demés, en el benefici dels demés. Això és magnífic, és molt maco, no? Sí. Jessica? De fet, quan veus una persona que té dificultats, en lloc de veure la dificultat, veus com pots pal·liar aquesta dificultat. I l'oportunitat de resoldre això, no? Sí. És molt important. Però és important treballar aquest equip interdisciplinar entre els professionals. Quin és aquest equip interdisciplinar que treballeu? Sí que hem dit el tema terapeuta, el tema físic... Com funciona? Bueno, depende del ámbito donde vamos a trabajar. Sí que es verdad que, por ejemplo, en el caso del proyecto que pensé para el Club Natació Terrassa, ahí era un equipo interdisciplinar como muy variado y muy diferente a lo que se suele hacer, que son con psicólogos, con fisioterapeutas, con trabajador social, porque al final tenemos que abarcar diferentes ámbitos de la persona. Sí, perdona, interdisciplinar. Nosaltres sabem el que és, però igual hi ha gent que ens està veient i no és. Com ho podríem definir? Bueno, poder trabajar con diferentes profesiones, diferentes profesionales, para acabar consiguiendo estos objetivos que nos planteamos en colaboración con la persona y poder abarcar justamente todas estas áreas, pero no a nivel individual, sino en conjunto, en trabajo de equipo. Que eso es lo que es muy importante y lo que se promueve mucho a día de hoy. Porque no podemos abarcar desde la fisioterapeuta mover un brazo si desde terapia ocupacional nos planteamos para qué mover este brazo, ¿no? Que es para comer, para alimentar... Es un trabajo en conjunto. M'estàs dient això de comer i tenim diverses coses aquí a la taula, però abans li volia preguntar a l'Antònia, dintre d'aquest equip, quina funció té el fisio? Jo estic en un àmbit hospitalari, en l'equip som diversos professionals, està el metge, infermera, auxiliar i també la treballadora social. Llavors ens hem de complementar tots, perquè és molt important, potser si jo li faig un tractament i quan camina li fa mal la cama, encara que li pugui fer tractament pel dolor, però potser el metge també, a la medicació, tots dos podem intentar que això vagi millor. Que vagi millor, sempre per aquesta autonomia i per la salut de la persona. Productes de suport, que els tenim a sobre la taula. Jessica, què són els productes de suport? Bueno, així una definició... Fàcil, sí, un producte de suport són uns dispositius que ens faciliten la vida. Llavors, sí, quan una persona té algun tipus de dificultat, doncs hi ha aquests productes de suport que el que fan és intentar
mantenir aquesta autonomia. Si vols, aquí hem portat un tasteig. Ensenya una mica. Ensenya una mica. Són vinga. Coses que penso que de vegades... Sí, primer, això que tens aquí sobre la taula, això què és? Això és un tapete, que no sé com es diu en català. Sí. És antilliscant. Uh-huh. I llavors el que fa és que si tenim problemes... Uh-huh. Fan d'herència. Sí, fan d'herència i així evitem que els plats llisquin. Uh-huh. Una persona que potser ha tingut un ictus i té una hemiplegia i no pot aguantar el plat, doncs llavors així evitem que llisqui. Clar, molt bé. Jo he posat aquí un plat amb... És que m'ho sé en castellà, amb reborde, que no sé... Bueno, pots parlar en castellà, també, eh? Sí, bueno, amb un reborde, que el que fa és això, persones que tenen dificultats, només tenen mobilitat en una extremitat, doncs si jo vull apurar el que em queda al plat, amb aquest reborde, facilita que pugui agafar. Si clar. No, proveu a casa... Podem tornar a repetir això, que ho vull veure clar? Clar, veus, aquí arriba el tope. Clar, perquè si no estigués aquest tope, uh-huh, i jo tinc una hemipleja i no tinc mobilitat en un hemicòs, se me'n va al menjar. Clar. Llavors, amb aquest reborde de plata, pues jo puc facilitar. Sí, ha quedat clar, es veu clar. Més cosetes, aviam. Hem portat aquí uns coberts adaptats, que, bueno, que el que fan és persones que tenen problemes per agafar o tenen limitada la mobilitat, mm-hmm, pues, el que fas és adaptar engruixint el mànec i així el pots agafar. Molt bé. Vale? Tots aquests coberts són així, eh? Sí, podem tenir el cobert o podem comprar, hi ha peces per adaptar el cobert. Mm-hmm. Hi ha molt més tipus de cobert en funció de les necessitats que tingui la persona. Clar, però correcte. Jo he portat aquí algo com molt bàsic. Això, que és una forquilla ganivet, mm-hmm, així. Sí. El mateix, eh? Amb una única extremitat, jo el que puc, per una part, és tallar, mm-hmm, i el que he tallat, punxar. Això és per persones que tenen un problema amb una mobilitat d'una banda, no? Sí. Això no serveix per persones que tenen mobilitat a tot arreu i són mandrosos, no? Que dius, mira, ara utilitzo una cosa, dos per uno. Això no serveix, oi? No. Vale, més aviat no, que treballen. Bueno, a veure, si volen fer servir, ja, podem, però no? Vale. Al principi no. Aquí. Aquest ganivet el que fa és facilitar que puguem tallar, sí, també el moviment. No és el mateix la precisió que necessito per tallar, sí, així. Si tinc problemes d'aprensió, mm-hmm, puc tallar els aliments així. Mm-hmm. Vale. Molt bé. Això la cullera, aquest d'aquí? Això és un got, que si veiem, no sé si es veu a la càmera. Sí, es veu. Té aquí una obertura. Uh-huh. Llavors, una persona que tingui limitada la m'estan xivant del públic. Sí, si volen parlar... És que aquí hi ha moltes terapeutes. Bueno, clar. L'extensió del coll, el que fan és... Jo bec, sí, i com veieu, no sé si es veu, tot i que, com no està tancat, no cal que jo faci extensió del coll, sinó que jo puc aixecar el got i puc veure igual. Proveu veure a casa amb un got que no tingui, mm-hmm, aquesta obertura. Clar. I no. A mi m'aniria bé això també perquè tinc el nas molt gros i en canvi a mi m'aniria bé. Jo també, en canvi el tinc petit i no. Tu no tens aquest problema. No. Què més tenim aquí? Aviam, tenim la melmelada? Sí, això... Jo penso que hi ha molta gent que, amb dificultats o no, jo de vegades a mi també m'aniria bé això per casa. Això el que facilita, quan tenim problemes de poca força, ens facilita poder obrir recipients, sí, fent menys força, perquè fa com d'adherència, sí, i llavors, uh-huh, obre el recipient. Si això estigués molt fort, doncs això ens facilita poder obrir recipients fent menys força. Uh-huh. Estigui en olor de maduixa. Sí. Sí. Què més tenim aquí? Bueno, ara passaríem, per exemple, a higiene. A la higiene. Vale, això seria alimentació. Ara ja hem menjat i ens volem anar a pentinar. Sí. Ens volem anar a pentinar, tinc problemes a nivell d'amplitud articular, pues amb això, pues des d'aquí em puc pentinar. Hi ha molta gent que diu, es que solo me peino por delante y no me llego por detrás. Molta gent gran ho diu. Sí. Pues agafem una pinta amb mànec llarg, uh-huh, i des d'aquí... Ja m'estic veient jo cap... Però tu no l'utilitzes, aquesta. Tu tens altres estris, oi? Sí. Sí, ja ho veig, ja. Vale. A l'altra, l'esponja. L'esponja, que això també penso que segurament molta gent del públic o la gent que ens estigui veient, sí, els hi pot facilitar, i segurament que en tenen a casa, doncs això, quan no arribem, netejar-nos per darrere, uh-huh, vale? Si estem assentats, ens podem arribar...
bueno, no es veu, però podem arribar... Els peus, les cames... Els peus... Sí. Vale. Molt bé. Ja per anar acabant, aquest? Sí. Aquest, això, és un calça-calcetines. Com es diu? Calça-calcetines. Calça-calcetines. I tal com diu el nom, és per posar-te els mitjons. Vale. Calça o calcetines, sí. Molt bé. Llavors... Trobo que a nivell de terapeuta no us compliqueu la vida posant noms. No. Vale. Calça-calcetines. Llavors, així, la idea és que si jo tinc problemes, potser per fer la flexió de tronc, o tinc... Sí. I em vesteixo sentada, el que faig és tiraria això a terra, és que aquí no es veu, però... No, però ens imaginem. Això ho tiraria a terra i colaria el meu peu per aquí, sí. I estiraria i ja tindria el mitjó posat. Molt bé. I no és màgia, això? No és màgia. No és màgia borràs. Vale. No. I bueno, això és per abotonar quan tinc problemes, vale? Perquè són els botons molt petits, pues és que jo no porto res de botons, però clar. Aquí fiquem el botó i estirem. Clar. I ens podem abotonar. I aquí davant us he deixat una taula de banyera. Vale? La veiem aquí baix, que sí. Si, per exemple, hi ha gent que té banyera i té dificultats per entrar-hi perquè tenen problemes de mobilitat, de vegades, en lloc de fer obres i posar una dutxa, pues amb la taula de banyera, que és això allargat que veiem a la pantalla, ho posem a sobre la banyera i ens assentem i no cal... ficar-nos a la banyera de la manera convencional, sinó que sentats i passem els peus. I el que hi ha al costat és una alça de vàter, que el mateix, persones que potser han tingut tenen una pròtesi de maluc i tenen problemes potser per fer la flexió, pues això fa que el vàter sigui més alt i també per persones que tinguin problemes per incorporar-se des de la tassa del vàter, amb això també facilitem. Això és important, que la gent no vagi a comprar per comprar, sinó que els professionals el puguin dir, t'aniria bé això, t'aniria bé l'altre. Perquè igual moltes persones van, bé, vaig a comprar això, i després no són adaptats a les seves necessitats, no? És necessari que demanin un assessorament, perquè hi ha molts productes al mercat, però no tot és adequat al que necessitem. I on demanen aquest assessorament? On poden anar? Bueno, pots anar sempre a una ortopèdia, que hi ha professionals, hi ha terapeutes, hi ha altres professionals que et poden assessorar què és el que necessites, i també poden anar a la treballadora social, que tinguin al CAP o la del barri, perquè els hi derivi algun servei que puguin anar a fer una valoració al domicili. Correcte. Hi ha serveis que fan valoració de quines necessitats, si hi ha barreres o si tenim dificultats, i ens fan assessorament de productes de suport. Vale. I de possibles modificacions d'entorn que puguem fer. Vale. José María, a ti no te hace falta un todo esto, ¿no? Pero pronto no. Pero pronto no. Bueno, pero es importante saberlo. Sí, muy bueno. Porque si algún momento fa falta, pues endavant. Sí, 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 sí. Suposo que també, Antoni, a nivell de fisioteràpia també entren el material de suport. Sí, jo treballo més a nivell de la marxa, el que és més directe en fisioteràpia, i aquí mirem el que és el bastó, si se necessiten crosses, caminadors, cadira de rodes... I també és important dir que moltes vegades la gent igual s'agafen unes crosses, un caminador, que potser no és el producte més adequat, o inclús l'alçada, que a vegades no tenen l'alçada adequada i això pot comportar dolor d'esquena, dolor d'espatlla, també seria adequat que pogués ser revisat. Però per això és important els fisioterapeutes, els terapeutes, perquè podeu dir quin d'aquest suport, quin d'aquest material és més el convenient. Perquè a vegades hi ha gent que es compra una crossa, una muleta, però doncs no posa la mida concreta i es carrega l'esquena, no? Una mica per aquí. Un altre dels punts importants és l'adaptació de la vivenda, perquè on s'ha d'estar més adaptat és la pròpia vivenda, que és on estem més. Quines adaptacions podríem tindre dintre la vivenda? Ens deies abans, Jessica, el tema de la dutxa, però si podem evitar la dutxa, millor, no? Sí, per això deia el tema de posar la taula de banyera, i a part que de vegades fan obres i es fan una dutxa, però clar, com tingui un desnivell, hi haurà un moment que potser no puc entrar en aquesta dutxa, i la gent no sap que ha de ser tipus sumidero, no? D'aquestes arran de terra, i de vegades amb un producte de suport que és molt més barat, doncs potser podem facilitar aquesta activitat. Parlant de barat, parlant d'econòmic, aquestes coses a vegades surten cares, però jo no dic que és una despesa perquè acaba sent una inversió, no, Gigi? Sí, exacto. Sí que es verdad que cada vez hay más iniciativas, como una página web, por ejemplo, que se llama Home I Help, que lo que hace justamente es... intentar poner barato, digamos, productos de soporte que tienen un coste enorme para según qué personas y que están en situaciones donde no se pueden permitir justamente hacer una adaptación de la vivienda. También es verdad que el asesoramiento del terapeuta ocupacional o del fisioterapeuta es útil también para adecuar y adaptar los objetos de la vida diaria
con pequeños cambios que no hace falta a lo mejor ir a comprar una ortopèdica que cuesta mucho más caro. Jo volia afegir amb això que estava dient la Gege, que aquí al Consorci Sanitari de Terrassa hi ha un banc d'ajudes tècniques que el que fan és un lloguer de productes de suport i de vegades les persones que tenen, pues, que surten del Consorci Sanitari, van a parlar amb la treballadora social, deriva aquest banc d'ajudes o de productes de suport. També hi ha diferents dispositius que ofereixen aquests serveis, perquè clar, hi ha productes que són cars, un llit articulat, són molts diners. De totes maneres, si anem a l'assistència social, que estem dient qualsevol tema que tingui a veure amb el tema de salut i sanitat vagi a l'assistència social, també podem optar una sèrie de subvencions, una sèrie d'ajudes que aquí també ens poden guiar, no? Perquè no costi tan car. Sí que s'ha de fer tràmits i papers, però es pot assolir. Sí, hi ha diferents, si volem demanar productes de suport, hi ha les ajudes als PAUs, que són com uns volants que demanaríem per... El metge. Sí. La treballadora social ens donaria la informació i el PAU el faria al metge per demanar algun producte de suport i pagaria la totalitat o una part d'aquest producte. I també hi ha les ajudes PUA, que són per fer modificacions a la vivenda, surten en un temps determinat. I llavors la treballadora social ens pot informar i si necessitem fer obres al bany o posar una cadira a salvar escales. El que ens queda clar, anem a l'assistenta social, ella delegarà, que és la que té informació i ens pot donar totes aquestes pautes. Com sempre, al programa parlem de l'envelliment actiu i també de l'oci i la cultura, perquè també és una manera de fomentar-lo. Aviam, aquesta setmana el recomana cap on anem. Com sabeu, doncs, al Museu Nacional de la Tècnica de Catalunya sempre hi ha exposicions itinerants. Un museu que tenim a la ciutat, que està proper, és accessible i que aquí descobrireu tot un món apassionant. Anem veient aquestes imatges perquè no vull ressaltar res en concret, perquè tot és prou important per poder anar a visitar. I també una altra proposta interessant és l'auditori. A l'auditori de Terrassa, el dissabte 16 d'abril, a les 7 de la tarda, Joseph Haydn, que és un humorista, molt interessant, és un trio que ens donarà una percepció molt amb música, amb concert, amb clàssica, però un toc d'humor. Això a l'auditori el 16 d'abril, a les 7 de la tarda. Continuem perquè em sembla que la Jessica em volia dir alguna cosa més. Em diu, quant temps queda? Perquè segur que hi ha moltes coses a dir, però per això tenim la universitat, per això tenim l'assistenta social, perquè ens pugui fomentar tot això. Ens falta res, però vosaltres penseu això, que si ajudem a la gent gran, tant a nivell físio, a nivell terapeuta, no tan sols ajudem a la gent gran, sinó a la família i a l'entorn social, no? Sí que és verdad que jo crec que des de teràpia ocupacional i des de qualsevol professió que se dirige a aquest tipus de col·lectiu, es importante también dar voz a las personas mayores como personas activas, porque muchos de ellos tienen ganas y realmente en la sociedad no les está dando esta oportunidad, entonces es algo que tenemos que tener en cuenta. Y también porque, bueno, yo creo que son expertos de vida, entonces es muy importante justamente poner en relieve estos agentes de cambio para una sociedad y poder darles voz, es muy importante. Sempre en aquest programa estem dient el que tu estàs dient, perquè envelliment actiu està actiu i la gent quan es jubila té una llarga vida per davant que l'ha d'aprofitar i a més l'ha d'exprimir. S'acosta Sant Jordi, vosaltres teniu pensat comprar algun llibre, assessoriu algun llibre, algo relacionat amb la gent gran o totalment diferent? O encara no hi heu pensat, teniu al cap tantes coses que encara no? Algun comprarem. Algú comprarem, no? Algú encara no, no ho tinc algun, posat. Bueno, doncs ho dic perquè la setmana que ve parlarem això, de llibres, de lectures. Tindrem, per exemple, el Premi Sant Jordi de l'any passat, tindrem la Sílvia Encàntara també, una persona vinculada a la ciutat. Quines lectures fa la gent gran? Quins llibres són recomanats per la gent gran i per tots els públics? Això ho tindrem la setmana que ve aquí, a la Nit dels Savis. Com sempre, tots els divendres a les 9 del vespre, xarxes socials, Facebook, Twitter, ens trobareu. Ens trobem al pròxim programa. Gràcies. La teràpia ocupacional ajuda a ser el màxim d'autònom possible.